el papell dels tancats per defunció i us presento aquest disc, Paraules enceses enmig d'un foc apagat, des de Sabadell, des del confinament de casa meva. Ei, què tal, Jaume? Per què heu fet un nou treball ara? Doncs per què un nou treball? Un nou treball ara, doncs perquè hem passat una època on han sortit... He passat una època una mica inspirada, on tenia unes lletres i he fet unes cançons i he pensat, doncs, que... Jo pensava que eren molt bons temes i que havíem de fer un disc amb això, no? Llavors he tornat a reunir la banda, que de fet hem seguit existint i hem seguit tocant des de fa uns anyets i hem gravat aquests temes una mica perquè a la gent pugui escoltar doncs, temes nous de tancar per la funció i temes que a més són, diuen coses i tenen una profunditat que potser falta de vegades en el moment actual. Paraules enceses enmig d'un foc apagat? Vol dir que heu ressorgit? Doncs sí, el títol Paraules enceses enmig d'un foc apagat sí que té que veure amb una mica amb que hàgim tornat, però jo sempre m'agrada jugar una mica amb el que és el contingut del disc, les temàtiques, de què van els temes, i buscar una mica un títol que sigui representatiu de lo que es troba a nivell temàtic en el disc i al mateix temps del moment en què el grup es troba. No? Després d'aquells anys de silenci que nosaltres vam estar obligats per la discogràfica, allò que ens va fer tan mal, el disco que vaig treure es deia Va ben silenci. Tenia que veure amb això, tenia que veure amb els temes del disco i també tenia que veure amb que havíem estat 3 anys Va ben silenci. Aquest també té que veure amb la temàtica de les relacions i també té que veure amb, potser amb relació al grup, té que veure amb que el grup encara crema, el grup encara està encès, encara té una gran creativitat, però potser el foc, per nosaltres, el foc en el moment de tenir molt èxit, d'arribar a la gent, de poder tenir la popularitat que havíem tingut en els 90, potser està una mica apagat, no? Sí, jugo una mica amb això. El nou treball, manteniu l'essència que teníeu abans? Tancat, manté... De fet, sí, mantenim una mica l'essència del grup, però el grup ha anat evolucionant amb els anys, no? És veritat que nosaltres ja érem un grup que vam crear un so personal que ja des del primer disco i les crítiques que teníem sempre eren així, que la meva manera de cantar, de composar, com fèiem els temes, la influència de la banda, ja era una mica diferent a altres bandes que existien, teníem certa personalitat. Jo crec que aquesta personalitat encara hi és, l'essència encara hi és, tot i així tenim més experiència a l'hora de composar temes. Crec que amb els anys n'hem après una mica i els temes, les lletres, etc., doncs, es nota que hi ha hagut un creixement, no? També juguem alguns temes, hi ha certa experimentació, amb altres temes hi ha arranjaments una mica clàssics, que ens agrada molt jugar, doncs, a ficar coses tipus cellos, tipus arranjament clàssic de violí, a dins, barrejar-lo amb el pop, diguéssim. Per tant, l'essència hi és, però amb tota la càrrega d'evolució que ha tingut la banda i amb el temps que avui en dia, gràcies a les noves tecnologies, pots disposar a l'hora de gravar en els estudis. No? I teniu pensat tornar als escenaris? Tornar als escenaris... De fet, no hem marxat mai dels escenaris, sempre hem anat tocant, a llocs més petits, no en aquells llocs tan grans. Hi ha coses que m'agrada de tocar als llocs petits que potser crec que som una banda que s'aprecia molt més bé en els llocs petits, perquè nosaltres sempre improvisem, sempre hi ha uns moments on la banda no té el discurs de memòria que tenen moltes bandes, no? I improvisa i torna a la cançó. Això m'agrada, els espais petits. Trobo a faltar alguna cosa dels 90. Home, evidentment, la popularitat que tenim als 90 ens permetia tocar en espais molt grans, eh? Tot i que això, en aquella època, tocàvem amb palaus d'esports que el so era bastant dolent per totes les bandes de l'època. L'espai on sovint ens feien tocar en aquella època no era dels millors. Però, evidentment, podies disposar de grans equips de so, etc. Això sí que m'agradaria. Però tampoc m'agradaria fer tocar tant com en els 90, perquè fèiem 80 bolos a l'any. M'agradaria fer pocs bolos, però en llocs que fossin guapos i que sonessin bé. O sigui, jo em conformaria amb poder tenir uns 20-30 bolos a l'any i tocar en espais on no et puguis sentir bé, on puguis oferir la qualitat, no?
Quin trobeu a faltar dels anys 90 en quant als concerts? Sí que trobo a faltar coses dels 90, per exemple, trobo a faltar que la gent en aquella època ballava el pop rock, el ballava, tothom ballava el pop rock, tu posaves, inclús a Mort d'Estiu, alguns de nosaltres tinc vídeos gravats on es veu tothom ballant, la gent sabia ballar, i avui en dia em sembla que ja, si no és ska o alguns estils d'aquests del mestissatge, la gent no sap ballar, o pensa que, igual li agrada aquesta música, però pensa que no és per ballar, i en aquella època tothom ballava en els nostres concerts, no?, i en els concerts de bandes de pop i de rock, etc. També una mica el nivell. Penso jo que el nivell ha baixat. La gent de vegades ara ja, amb algunes coses no s'aprecia... La gent s'ha simplificat amb el tema de que les xarxes socials fan que les cançons de vegades siguin molt comercials, a les tornades molt repetitives, la gent s'acaba enganxant molt a les tornades, i no als temes més llargs, als temes amb més contingut, amb més canvis. La gent això no ho aprecia com s'havia apreciat, no? Tampoc el gust per la improvisació. De vegades has fet una improvisació al mig d'un tema que un aficionat te l'aplaudeix, no? I la gent d'ara, doncs, segons com, no saben que allò ha sigut una improvisació, no ho han sigut capaços de veure. Per tant, hi ha coses que sí que m'agradaven als 90, hi ha coses que m'agraden d'ara i al revés. Hi ha coses que no m'agraden d'ara i que sí que m'agradaven més als 90. I per últim, quina és la diferència que trobeu en el panorama musical actual i quan vau començar els vostres inicis? Sí, la diferència entre el panorama actual amb el panorama de la nostra època és bastant diferent, evidentment. Tot i que a Catalunya sempre ha sigut difícil arribar a algun lloc perquè el mercat és molt petit i el pastís és molt petit i molt poc... Quin susto! És diferent, com estava dient, sempre ha sigut difícil a Catalunya fer-se un nom. Tot i que en aquella època a la que aconseguies arribar a algun lloc, a la que aconseguies gravar un disc, havies ja aconseguit bastant. O sigui, si ja havies aconseguit gravar un disc, no tothom gravava un disc, i llavors depenia doncs, també de que fessis un videoclip, que els teus videoclips sortissin per la televisió, però ja tenies una part del recorregut fet. Avui en dia el fet de que hagis fet un disc no serveix de gaire. Tothom es pot fer un disc amb els mitjans que hi ha avui en dia, amb ordinadors, etc., estudis de gravació. Gravar un disc és fàcil, per això hi ha molta gent que potser es grava un disc molt aviat, no? En la nostra època, d'alguna manera, tu tenies que currar bastant tocant en directe fins que finalment et seleccionaven per fer un disc o alguna cosa, no? O et deien que sí, un disc. Havies de tenir a cert nivell, t'havien de veure ja connectant amb la gent, tenint uns temes, i llavors gravaves el disc. Avui en dia molta gent es grava un disc que sona molt bé perquè els mitjans dels estudis de gravació digitals, etc., permeten sonar molt bé, però després en els directes allò de vegades no es pot defensar. I això, el fet de que es pugui gravar tan fàcilment avui en dia, crea una sobresaturació del mercat. Hi ha molts grups que graven discos, cada dia surten discos nous en català, i llavors arriba un moment que costa molt arribar als mitjans. El fet de que hagis tret un disc no garanteix arribar als mitjans. Has de fer també un videoclip, has de fer moltes altres coses, perquè en molts llocs no t'entrevisten només perquè has fet un disc. I jo crec que té un cantó negatiu, que igual tu has fet un disc molt bo i crec que nosaltres ara mateix hem fet un disc que és molt bo, però que li costarà arribar a ser als mitjans perquè de moment no hem fet cap videoclip, perquè ja no tenim més pasta per fer videoclip, no? Llavors aquest és un dels problemes d'ara, no? De que fer un disc, tothom es pot fer un disc, és com una cosa que ja no és especial, eh? Llavors, la qualitat de la gent que fa disc en directe de vegades no és la mateixa, no és el mateix el que tu escoltes en disc amb el que tu veus en directe. Per tant, la diferència entre el panorama actual i el dels 90 hi és gran. Que sigui més complicat, hi ha coses que en aquella època eren més complicades, arribar a gravar un disc era molt complicat i ara avui en dia no és gens complicat, però avui en dia, per exemple, és molt complicat poder arribar als mitjans o poder estar amb un dels mànagers que hi ha, pocs mànagers que hi ha a Catalunya i que et permeten tocar i que en els festivals que es fan a l'estiu i en els espais. Perquè sembla ser que si no estàs amb un d'aquests mànagers, pràcticament ni existeixes. El panorama actual, hi ha una primera divisió de bandes que funcionen molt,
però falta, diguéssim, una segona divisió de bandes que traiem disco, que no tenim tampoc la voluntat de ser tan comercials, però que ens agradaria exposar aquestes creacions en directe en espais més petits. I fins aquí el nostre reportatge. Esperem que us hagi agradat. Una forta abraçada. Soc en Jaume Papella, tancat per defunció, i us vaig a fer una cançó de l'últim disc que es diu Paraules enceses enmig d'un foc apagat. Aquesta cançó es diu A Creixen vius fil ferros i està dedicada a aquesta guitarra acústica, que és la que més m'acompanya fa molt, molt de temps. Vaig relliscant els meus dits per les teves divisions, acariciant aquests vius filferros que em fan oblidar les vivències del passat. I escolta, perquè qui sap on seràs quan torni per afinar el teu cos. No et trobaré en el meu llit, però la cançó dirà on ets. Quin aire abraçada les teves notes, quina mirada inspira els teus acords. Deixa'm trobar-te en acords inesperats, en sons que despertin sensacions. Amb tu vull inventar noves emocions i amb les meves mans tornar a afinar el teu cos. Seràs quan torni per afinar el teu cos. No et trobaré en el meu llit, però la cançó em dirà on ets. Quin aire abraçada les teves notes, quina mirada inspira els teus acords. Meus dies per les teves divisions, acariciant aquests vius filferros. Ets tu guitarra, afina amb tu, fes que agafi el to. Un cop més, un cop més, un cop més.
les teves notes. Quina mirada inspira els teus acords. Acariciant vius filferros per tots els que esteu a casa, tots els que esteu confinats, tots els que ho estem passant malament, per tots vosaltres.